El govern de les Illes Balears durant aquesta legislatura és una prioritat absoluta tota la inversió per millora de l'atenció sanitària i d'una forma molt especial l'atenció primària ens creiem fermament perquè és la porta d'entrada de la sanitat pública i a més tenim centres referents com aquest de Santa Ponça, que és un centre referent a moltíssimes de qüestions d'investigació i de propostes i apostes clares per millorar la prevenció també en salut en els ciutadans d'aquesta zona que, com molt bé deia Esbalda, fa molt d'anys que estan esperant l'ampliació d'aquest centre de salut que creixerà a més de 600 metres quadrats i amb un pàrquing també adequat i que per tant podran donar garantia als usuaris de la sanitat pública tenir molt millors serveis i molt més propers, que és de lo que se tracta. L'aposta d'aquest govern per l'atenció a la salut és una prioritat des del principi de la legislatura i se fan fent inversions en la millora també de les condicions laborals dels treballadors i treballadores de la salut, també evidentment en la millora de poder donar més serveis i també en la millora de les infraestructures, i estem en un cas que, com bé se recordava, fa molt d'any que hi ha una reivindicació d'aquesta millora del centre de Santa Ponça, que ara serà una realitat en el 2018, que estaran acabades les obres i que, per tant, tindrem un centre molt més adequat a les necessitats reals que té la població de la zona de Calvià. És una aposta ferma per atenció primària i és dir que no només se tracta de fer millores en les infraestructures, nous centres de salut o reformes en els centres de salut existents que els estan fent des de l'inici de la legislatura, sinó també una aposta per l'atenció primària molt més accessible i molt més propera. I, per suposat, tant els ciutadans de les zones com els professionals se mereixen unes instal·lacions dignes. Recordem que fa 18 anys que se demana aquesta ampliació, aquesta millora del centre i se farà efectiva ara en aquest moment, amb aquest govern que aposta clarament per una atenció primària per damunt de qualsevol altre àmbit.